Palamós, província de Girona, comarca Baix Empordà. Població 18.196 habitants. Destacat: Palamós, vila marinera per excel·lència, és una de les destinacions turístiques més preuades de la Costa Brava. A l'atractiu reconegut de les platges cal afegir-hi les possibilitats de lleure i esports que el municipi proporciona, una amplíssima oferta d'oci nocturn, una gastronomia autòctona reconeguda que té la famosa gamba de Palamós com a ingredient central i una ferma voluntat de mantenir el patrimoni històric aplegat en bona mesura al Museu de la Pesca. Tampoc cal oblidar el regust medieval que respira el seu nucli antic i les possibilitats de contacte amb la natura que proporciona la proximitat amb el massís de les Gavarres. Imprescindible: banyar-se a les platges, tastar la gastronomia marinera i la gamba de Palamós, visitar el Museu de la Pesca, gaudir de les vistes que proporcionen les places. Festa Major, finals de juny.